Senyores i senyors, benvinguts a una nova experiència de Pot de Plom. Ho hem titulat Xavi Castillo News. La idea és anar reflexionant o informant cada setmana sobre un tema, i aquests temes que el calfen les castanyes, que el toquen els ous. Esta setmana volem començar amb el tema dels refugiats. Un autèntic drama, tots seguiu les notícies. És un tema que pensem que és una autèntica vergonya per a tota Europa, que no sàpiguen aclarir-se ni fer una puta reunió. Però volem, per a il·lustrar aquest tema, volem registrar unes declaracions d'un personatge que apareix en l'últim espectacle que estem fent, que es diu Con la Iglesia hemos topado dos. Vos presente al senyor, a l'arquebisbe de València, Antonio Cañizares. Ahí el teniu, señor, me has mirado a los ojos, sonriendo. Ahí el teniu. Antonio Cañizares, un home que ahí en la foto, este home té 70 anys, però sembla que tinga 130, 140. Mira-lo, està podridet. Antonio Cañizares ja és un clàssic, un home d'Utiel que va arribar el tio, es va embolicar. Un dels moments estel·lars d'Antonio Cañizares és quan es va embolicar en una capa roja, una capa arzobispal de 10 metres de luxe, és de la revista Mongòlia, van posar «Hola, soy tu regla, impagable». També és l'home que va arribar a València i ens va dir «Quiero ser pastor con olor a oveja». En poques paraules ens va dir borregos a tots. També Cañizares és l'home que quan el papa va parlar en una encíclica sobre el tema de l'ecologisme i dels perills del canvi climàtic, este home va eixir i va dir això, Cañizares, la homosexualidad y el aborto van en contra de la ecología porque niegan la naturaleza. Així que ja ho sabeu, homosexuals de tot el món no cal que recicleu. Ja s'ha acabat això de tindre tres poalets. Tireu-ho tot al mateix poal, no recicleu perquè sou homosexuals. Així que Cañizares és l'home que tu dius, pues estarà preocupat per la pobresa en el món o per els refugiats. No, ell va fer una vigília en València, en la catedral, no sé si se'n recordeu, una nit, tots resant allí, ¿per què? Por la unidad de España, por España y su unidad. Així el teniu. Ell en poques paraules anava dient, pidamos por España, pidamos por Catalunya, i després deia, roguemos al Señor. I vosaltres en casa heu de dir, te rogamos, óyenos. A veure, anem a provar-ho. Pidamos por España, por Cataluña, roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Que queda bé. Bé, i senyors, ja acabant això, anem a les declaracions sobre el tema de refugiats. Així teniu Antonio Cañizares, l'abuelo, que va dir, los refugiados, los inmigrantes estos moromierdas, están perseguidos, pero son muy pocos, va dir, son muy pocos. Y la invasión de inmigrantes puede ser el caballo de Troya, ya que ahora puede parecer una buena idea, el caballo de Troya de las sociedades europeas, ahora puede parecer una buena idea, que además queda muy bien, pero va a decir, todos los refugiados son trigo limpio. ¡Caca! Moment històric. Son trigo limpio. Y después va a rematar diciendo, ¿dónde quedará Europa dentro de unos años? Hay mucha amenaza, no se puede jugar con la identidad de los pueblos. ¿Quién hay detrás de todo esto? Senyors, Antonio Cañizares, ese hombre, l'home d'Utiel. I des d'ací, aplaudir, deixem el tema de Cañizares, des d'ací aplaudir també el treball que està fent la gent que estan treballant pel tancament del CIES. La gent del CIES no. Un aplaudiment per a ells, una abraçada i continuarem informant la setmana que ve, no sé, sobre qualsevol tema. Moltes gràcies. Xavi Castillo News.